benvinguts a l'11a edició de la Nit de Sant Elies. Per la seva llarga i consolidada trajectòria en el foment de la lectura i en la coordinació d'actes i d'activitats al voltant de la literatura, Premi Nit de Sant Elies 2018 al Club de Lectura de l'Eliana. recull el premi Lorena Barroso. Lliura el premi Jordi Garcia. Per estimar la poesia, per fer-ne una eina de convivència, de reivindicació, per la seva participació en la vida cultural i cívica del poble i de tot el país, Premi Nit de Sant Elies 2018 a la llamp poètica de l'Eliana. recull el premi Pura Peris. Lliura el premi Toni Ferrer. Per la seva estima pel poble, pel seu treball incansable en favor de la cultura popular, de les tradicions, pel seu esforç en la preservació del patrimoni i en la història de l'Eliana, i per la seva tasca admirable com a membre del CEL, Premi Nit de Sant Elies 2018 a Paco Coll i Soler. recull el premi Pascu Martínez. Lliura el premi el president del CEL, Rafa Descó. Per acompanyar estan guitarres i guitarrons, la bandúria i el llaüt, el baix i també la percussió. Tot això jo ho porto dins i em fa sentir-me molt viu. Jo perdré la gelor des del bon temps i quan ve l'estiu.